Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí, moltes gràcies. En aquests moments us anunciem l'entrada de la presidenta del Govern de les Illes Balears i de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans. Autoritats, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors, ens trobem aquí per celebrar la sessió inaugural del curs 2022-2023, que serà presidida per la molt honorable senyora Francina Armengol, presidenta del Govern de les Illes Balears. I a continuació, la il·lustríssima senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut, farà l'obertura de l'acte. Molt honorable president. Francina Armengol, secretari del Govern de la Generalitat, secretari de Política Lingüística, secretari general d'Universitats i Recerca, secretari general també de la Conselleria de Justícia, digníssimes autoritats, amigues, amics, col·legues de l'Institut, representants d'institucions diverses que avui ens heu volgut acompanyar. Celebrem avui aquesta inauguració de curs en una magnífica companyia, la presidenta del Govern de les Illes, en la presència de la qual volem subratllar la integritat d'un territori unit per la llengua i la cultura. L'Institut d'Estudis Catalans i les Illes Balears han estat vinculats des de la mateixa creació de l'Institut el 1907. Un escriptor mallorquí, Miquel dels Sants Oliver, en va ser un dels membres fundadors. I al llarg del segle XX i fins avui, un bon nombre de filòlegs, escriptors, científics, historiadors i especialistes en ciències socials són membres de l'Institut o d'alguna de les seves societats filials. A dia d'avui, dels 382 membres numeraris, emèrits i corresponents, 25 són nascuts a les Balears. I dels quasi 900 membres de les societats filials, 205 tenen el domicili a les Illes. Tots en conjunt, catalans, balears i valencians, hem impulsat al llarg dels anys la recerca, les publicacions i les activitats i hem participat en la fixació de la norma lingüística. Dels membres balears que n'han format part, deixeu-me comentar almenys els noms de mossèn Antoni Maria Alcover, de Francesc de Borja Moll, Josep Maria Llompart, Aina Moll i el pare Josep Massot, que ha mort recentment. I d'entre els que tenim la fortuna de comptar cara com a col·legues, tots dos nonagenaris, el savi Joan Beny, de la secció filològica, i Vicent Rosselló Verger, de la secció de Filosofia i Ciències Socials. I encara voldria esmentar el fet que tenim un president de la secció filològica, que és mallorquí, Nicolau Dols, i que en vam tenir entre el 2010 i el 2014 un d'Eivissenc, Isidor Marí. L'IEC compta amb una delegació a Palma que, en col·laboració amb altres entitats de l'illa, organitza nombroses activitats en favor de la llengua, la cultura i la ciència catalanes. Perquè l'Institut d'Estudis Catalans és l'entitat acadèmica de referència per a la llengua i la cultura catalanes i assumeix el paper d'eix vertebrador de la unitat lingüística de tot el territori. Un institut que avui és fidel als objectius fundacionals de la seva creació, però que ha sabut adaptar-se al context actual fruit de nombrosos canvis a tots nivells. Així, pel que fa a la llengua, seguint l'encertada adaptació de la normativa fabriana que va fer Francesc de Borja Moll per als dialectes balears i Manel Sánchez Guarner per al valencià, l'IEC assumeix l'eixamplament del model composicional que Fabra va proposar, acceptant la variació com un element imprescindible d'identificació de tots els parlants en una sola llengua. Aquest model, presidenta, present en les noves gramàtiques de l'Institut, ha de ser també el del nou diccionari normatiu, en el qual el Govern de les Balears ha acordat de participar. Un diccionari que volem que sigui pancatalà i realitzat col·laborativament pels tres grans territoris de parla catalana. Un diccionari que representarà la unitat
respectant, això sí, la diversitat. És un fet que les Illes Balears s'han mantingut sempre lleials a l'Institut. No podem oblidar que en aprovar-se l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears l'any 1983 es va determinar que la institució oficial consultiva per tot el que es refereix a la llengua fos la Universitat de les Illes Balears i que, a partir d'aquesta determinació, la pròpia universitat va signar un acord amb l'Institut pel qual reconeixia la secció filològica com l'autoritat normativa de la llengua. En un acte com el que avui celebrem, sota la vostra presidència, no podem tampoc deixar d'esmentar el nom d'un dels autors que va contribuir a configurar el català literari modern, Miquel Costa i Llobera, de qui enguany celebrem el centenari. Miquel Costa i Llobera, nascut a Pollença, membre corresponent de la secció filològica, tenia clar que una de les funcions de la seva poesia era dignificar la llengua catalana i obrir-la a la innovació, posant en relleu la seva capacitat expressiva i comunicativa, com deia explícitament a la seva obra Les Horacianes, l'any 1906, avançant-se al mateix Fabra. Deia, convé demostrar que la nostra llengua serveix per tot, si la volem enaltir com a idioma literari. Bé està que els nostres poetes continuen servint-se'n versificant en les formes populars i nostrades, però no està de més que qualcun intenti la introducció de formes nobles i gentils aquí no usades. El seu català va ser considerat un model de llengua vàlid per als joves escriptors noucentistes de la Catalunya dels inicis del segle XX. El seu missatge, com ell mateix diu en el poema Els joves, era conservar la identitat i la genuïnitat, però sempre obrir-se a l'evolució i al futur. Diu, sieu qui sou, més no atiant vells odis de raça ni amb emfàtiques declamacions lluant tot el que és nostre, fins a les mateixes úlceres. Sieu qui sou, més no us tanqueu, ombrívols, dins una llar històrica sense horitzons. Tampoc no podem deixar d'esmentar que ara fa 60 anys, el 1962, va aparèixer el desè volum, el darrer, del Diccionari Català-Valencià-Balear, una de les obres majors de la llengua i la cultura catalanes de tots els temps. Un projecte magne, impulsat des de Mallorca des de l'any 1900, amb la finalitat de fer un inventari de la totalitat dels mots de la llengua. Aquest projecte només va ser possible per la tenacitat d'un home, mallorquí, Antoni Maria Alcover, per la implicació de centenars de col·laboradors de tots els indrets de l'àrea catalanoparlant i pel relleu tossut de Francesc de Borja Moll, que en va assumir la direcció fins a la seva mort. La llengua catalana, aquesta llengua compartida, ens fa sentir membres d'un espai comú, l'espai per al qual Joan Fuster, de qui també enguany celebrem el centenari, va fer la proposta de denominar específicament amb el nom de Països Catalans, en plural, això sí, perquè, segons ell, una realitat existeix si té un nom que la identifica. Per això, cal celebrar l'encert que enguany els tres governs, el català, el valencià i el balear, celebrin aquest centenari en homenatge a Fuster, que vol subratllar amb claredat no només l'evidència científica d'una sola llengua, sinó també la centralitat absoluta de la llengua per definir la nostra identitat col·lectiva. Unitat i pluralitat, cooperació entre iguals, reciprocitat i intercanvi. Aquest és el plantejament que en el passat i en el present han fet els nostres millors representants. I també és el plantejament que marca el rumb d'aquesta institució, l'Institut, que avui té l'honor d'acollir-vos amb el desig i la voluntat d'enfortir les nostres relacions tant com sigui possible. Presidenta, volem que aquesta sigui sempre també casa vostra. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies per les seves paraules, il·lustríssima senyora Teresa Cabré. Tot seguit, el secretari general de l'Institut, il·lustríssim senyor Àngel Massaguer, farà la presentació del resum de la memòria del curs 2021-2022. Bon vespre a tothom. Un cop finalitzat el curs acadèmic 2021-2022, el primer de l'actual mandat de l'equip de govern, encapçalat per Teresa Cabré com a presidenta i integrat per Maria Coromines, Marta Prebosti com a vicepresidentes i per mi mateix com a secretari general, és l'ocasió per fer un repàs de l'activitat dut a terme per l'Institut. L'opuscle que teniu a les mans n'és una síntesi. L'IEC, com sabeu, s'estructura en 5 seccions, aquí il·lustrades, la secció històrico-arqueològica, la de ciències biològiques, la de ciències de tecnologia, la filològica i la de filosofia i ciències socials. I aquí s'ha il·lustrat la composició de cada secció entre membres numeraris, membres emèrits i membres corresponents, per fer un total, que aquí s'indica, de 121 numeraris, 144 emèrits i 90 corresponents. Aquí també s'il·lustra la composició dels membres del ple. El total de membres numeraris, hem dit 121, el de mèrits i els presidents de les nostres societats filials, 28, per fer un total de 292. Potser no es veurà gaire bé, però també s'ha volgut il·lustrar el gènere en cada cas. Durant el curs han estat nomenats els següents membres numeraris. Per la secció històrico-arqueològica, Rafael Roca i Meritxell Simó. Per la de Ciències i Tecnologia, Carme Jordi i Trinitat Pradell. Per la de Filosofia i Ciències Socials, Albert Lamarca. Per la filològica, secció filològica, Xavier Bosch, Marc Massanell i Josep Quer. I en el cas dels membres corresponents, en el cas de la secció de Ciències Biològiques, Anna Rivière, en el cas de Ciències i Tecnologia, Josep Canadell i Albert Folk, per la secció filològica, Anna Maria Campanya i Joan Ferrer i Costa. I han passat a la condició de membres emèrits, a la secció històrico-arqueològica, Ignasi Bages, Concepció Mir i Albert Rosic. Per la de Ciències Biològiques, Xavier Vallès i Jaume Bertran Petit. Per la de Ciències i Tecnologia, Jordi Coromines, Ramon López de Mantres, Antoni Roca, Ferran Sagarra i Marta Sanz. Per la de Filosofia i Ciències Socials, Ferran Requejo. I per la secció filològica, Anna Bartra, Pere Catlàs i Maria Àngela Vilallonga. Durant el curs hem lamentat la pèrdua d'algun dels nostres membres, com ara Santiago Riera, de membre emèrit de la secció històrico-arqueològica, Gonzalo Halster, de la secció de Ciències Biològiques, membre corresponent, de la mateixa secció, membre emèrita Mercè Durfort, Josep Massot, membre emèrit de la secció històrico-arqueològica i Francesc López Casasnovas, membres corresponent de la secció filològica. Aquesta diapositiva il·lustra la composició de les 28 societats filials. Els colorins mostren les diferents societats filials i les dimensions de cada quadre estan en funció del nombre de socis. Pel que aquí vull destacar, que en total supera la xifra dels 9.000 socis de les nostres societats filials que s'han mantingut amb una intensa activitat i productivitat al llarg de tot el curs. A fi d'estendre el seu àmbit d'actuació a tots els territoris de llengua i cultura catalana, l'IEC té seus i delegacions a l'Alguer, a Perpinyà, a Lleida, a Castelló de la Plana, a València, a Alacant i a Palma. Totes aquestes delegacions tenen activitats igualment actualitzades, intenses i d'acord amb els programes de cadascuna d'elles.
Pel que fa als actes institucionals més rellevants, en destacarem quatre: la commemoració de l'11 de setembre, la inauguració del curs, la commemoració del Dia Internacional de les Dones i el lliurament dels Premis Sant Jordi, tots ells dut a terme a la Casa de Convalescència. Pel que fa a la Diada Nacional, es va celebrar el claustre i la vicepresidenta Maria Coromines va ser l'encarregada de pronunciar el discurs patriòtic titulat Llengua i mitjans de comunicació a Catalunya, política lingüística, política de mitjans i societat civil. La sala Prat de la Riba va ser l'escenari de la sessió inaugural del curs, que es va fer el 18 d'octubre i va ser presidida per la presidenta de l'Institut, Teresa Cabré, i el president de la Generalitat, Pere Aragonès. La lliçó inaugural va ser impartida per la membre de la secció de Ciències i Tecnologia, Nora Ventosa, i duia per títol Innovar o morir. El 10 de març es va celebrar el Dia Internacional de les Dones conjuntament amb l'associació Diàlegs de Dona, una entitat del Raval, nostre barri, dedicada a l'alfabetització i la socialització de les dones migrants. La celebració va tenir lloc al claustre i va comptar amb les intervencions de Mercè Amor i Fàtima Ahmed, coordinadora i presidenta de l'associació respectivament, així com de la presidenta Teresa Cabré. En aquest punt, val la pena assenyalar que el 20 de gener es va constituir la Comissió d'Igualtat de l'Institut d'Estudis Catalans. Finalment, els Premis Sant Jordi es van lliurar el 22 d'abril a la sala Prat de la Riba en un acte presidit per la presidenta de l'Institut, Teresa Cabré, i la presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs. Es van proclamar els premis i les borses d'estudi i es van lliurar els diplomes corresponents. L'escultor Jaume Plensa, guanyador del Premi Prat de la Riba, i el teniu, va parlar en nom de les persones guardonades i la cerimònia es va incloure una lectura dramatitzada de l'obra inèdita de Mercè Rodoreda, El Parc de les Magnòlies. Pel que fa a les activitats científiques, la recuperació progressiva de la presencialitat ha permès que s'hagin organitzat un bon nombre d'activitats durant aquest curs. Aquí estan indicades principalment conferències, jornades, simposis, presentacions de llibres i altres, i el que assenyalar és que sumen un total de 750 activitats quan encara la major part encara es van fer per via únicament telemàtica. Pel que fa als projectes de recerca, l'IEC ha continuat impulsant la recerca en aquest curs amb un total de 89 projectes atorgats a diferents entitats de la nostra institució, seccions que aquí estan indicats, també en coloraines, i que eren dut a terme gràcies als mateixos membres o a col·laboradors de plantilla i externs. I també fer menció que el 91 cartell de premis i borses de l'Institut, la convocatòria de l'any 2022, es van convocar un total de 56 premis i borses. Pel que fa a publicacions, amb les seves diferents variants, revistes, opuscles, monografies, coedicions o altres, aquí teniu el nombre de cadascuna d'elles, indicar que el total van ser 137 publicacions durant el curs. A l'aspecte de les publicacions, destacar que aquestes quatre tenen la qualificació A en el que tindrà el CAP Plus Plus 2018. Pel que fa a l'arxiu i als fons documentals, l'Institut té uns fons propis de gairebé 3.000 monografies i 64 publicacions periòdiques amb gairebé 48.000 articles de buidatge. També compta amb un arxiu que preserva tota la documentació de l'IEC. Per exemple, tenim 1.150 metres lineals de prestatgeria. Per il·lustrar-ho, és la distància que hi ha entre el Parlament de Catalunya i l'edifici de la Generalitat. A més d'això, tenim 13,36 terabytes d'espai
en servidor de preservació digital, a més de 38 llegats de fons personals de membres de l'IEC i d'altres persones i entitats. En aquest context, Jordi Aramon i Stein, fill de Ramon Aramon i Serra, que va ser secretari general de l'Institut, ha retornat a la nostra institució el fons IEC Aramon, conservat pel seu pare i traslladat en les nostres instal·lacions el mes de juny. El fons conté llibres i documentació diversa de l'Institut i de la família Aramon. L'IEC ha continuat impulsant i promovent els continguts científics i culturals en el món digital. Entre altres actuacions, s'ha signat un conveni amb la Fundació La Caixa, gràcies al qual en 3 anys es posarà a disposició pública tota la documentació de l'Institut, l'arxiu històric, el fotogràfic, les obres d'art, els programes de recerca i els articles científics publicats a través del repositori digital l'IEC obert. Aquest curs s'ha implementat l'arxiu digital que ha permès la publicació de milers de referències i documents del fons de l'IEC a la xarxa. En una primera fase se n'han incorporat 60.000 referències i més de 7.000 documents que són ara accessibles en obert. I pel que fa de l'IEC a la xarxa, esmentar que durant el curs el web institucional de l'IEC va rebre més de 4 milions de visites, conjuntament amb altres espais, seccions, filials, etc., més de 5 milions de visites, i pel que fa al DIEC 2, ha tingut més de 45 milions de consultes i l'hemeroteca científica catalana d'aquesta hemeroteca s'han baixat per sobre dels 750.000 articles. Finalment, moltes gràcies a totes les persones que heu fet possible que un any més l'IEC hagi pogut avançar en els seus objectius fundacionals i al mateix temps ho hagi fet amb l'esperit de modernització que ens ha de caracteritzar. Moltes gràcies. I ara, tot seguit, Sílvia Bel llegirà una selecció de fragments de textos d'autors de les Illes Balears. Josep Maria Llompart, Camí Florit, Jerusalem 1990. Llevamà, card, fonollassa, rosella, cascall, lletsó, vinagrella, corritjola, ginesta, artija, fonoll, passionera, cogula, maracelva, safrà, bord, floravia, canyaferla, baladra, argelaga, albó, falguera, olivarda, estepa, clavell de moro, coscó, lleure, contell, engalantina, vidalba, murta, maimó, camarroja, campaneta, rebenissa, bruc, guixó. I en l'aire, color de bauma, l'esgarrifança d'un poll. Pons, pons. Estigma, 1995. On s'acaba el sender i comença l'enyor cant. Miratge esplendent, el paisatge de l'ànima que han romput i ara boc amb el cor ple de tinta. El capvespre és molt fred. Els ullastres s'espolsen la cremor d'una antiga sal grega i amarga el llenguatge s'alçura fet terra de déus. Tenen nafres els mots. Per l'espai verd on brulla l'estantissa tendresa postissa del temps, hi ha una flaire de llenya banyada que amb boira celebrós el perfil emblancat del no-res. Abocat als teus ulls, abraçat al teu nom, balsa màgic conjur contra esquius de cantants. Sóc només un gramàtic amant que escriviu. L'horitzó va poblant-se entre brossa de runes. Marià Avellán Gómez,
terra natal. Arrelar com un arbre dins la terra. No ser núvol endut d'un poc de vent. Sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. Mirau com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment. Damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell. El blanc recorda la infantesa i sura, i ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar aquest parlar que arriba de molt antic als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia. Vull somiar-hi entre la mar i el vent. I ara la il·lustríssima senyora Mar Massanell, membre de la secció filològica, pronunciarà la conferència inaugural amb el títol «A vegades se mos apague paraules que les cins a les notícies». Se mos apegue, la recerca lingüística com a acte d'amor. Senyora Mar Massanell, si té l'amabilitat. Moltes gràcies. Molt honorable senyora Francina Armengol, presidenta del Govern de les Illes Balears, il·lustríssima senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssims membres d'aquesta corporació, digníssimes autoritats, senyores i senyors, amigues i amics. És la segona vegada que tinc l'honor de parlar des d'aquest faristol. La primera va ser el 21 d'abril de 2016, en el marc del lliurament dels Premis Sant Jordi. Llavors havia estat guardonada amb el Premi Prat de la Riba per una obra que l'enyoradíssim pare Massot havia tingut la bondat de publicar-me i em va correspondre d'adreçar unes paraules als assistents en nom de tots els guardonats. És un encàrrec que vaig entomar il·lusionada i espantada a parts iguals i que vaig procurar de complir amb la màxima dignitat de què vaig ser capaç. D'aquella jornada en servo molts records, però ara en faré avinent només un, que avui em sembla premonitori i que prové de les paraules de felicitació que ens va adreçar el llavors president Joan Domènec Ros. En el seu Parlament va destacar que alguns dels guardonats en edicions anteriors havien esdevingut anys a venir membres de l'Institut. Aquell dia no vaig ni gosar concebre que això em pogués passar a mi. Tanmateix, transcorregut un lustre, vaig rebre una trucada de qui llavors presidia la secció filològica, Teresa Cabré, que em va fer saltar el cor. També en aquella ocasió, l'alt honor de ser admesa en la màxima institució acadèmica dels Països Catalans va anar seguit de prop d'un encàrrec que novament vaig rebre amb una barreja d'entusiasme i de feresa, el de pronunciar la lliçó inaugural del curs 2022-2023. Aquesta és la comesa que m'ha dut, per segona vegada, a trobar-me rere el faristol de la sala Prat de la Riba. Com en l'ocasió precedent, és de justícia que comenci amb uns mots de gràcies. Permeteu-me, doncs, que expressi el meu agraïment a l'equip de govern de l'Institut per haver-me concedit l'honor de dictar la lliçó inaugural i al Consell de Govern de la secció filològica i, en particular, al seu president, Nicolau Dols, per haver proposat el meu nom quan la rotació quinquenal va fer recaure la tria en aquesta secció, als companys de la qual agraeixo que aprovessin de confiar-me la missió esmentada. He de confessar-vos que aquest encàrrec m'ha tret algunes hores de son. Tots els que parlem en públic sabem que una de les primeres qüestions que ens hem de plantejar abans de construir el discurs és a qui m'adreço. I en aquesta ocasió la resposta em situava davant d'un repte enorme, perquè els destinataris de la meva lliçó sou tots els membres del ple de l'Institut, adscrits a 5 seccions que cobreixen tot el ventall del coneixement científic i humanístic. Com podia trobar un tema i una manera de presentar-lo que poguessin resultar engrescadors per a un auditori tan divers format per especialistes de les disciplines més variades? No se'm va ocórrer altre camí que partir d'allò que ens agermana. Hi ha dues característiques que tots compartim. La primera és que ens hem consagrat a la recerca i, per tant, hem potenciat al màxim la curiositat innata dels humans.
i malgrat que cadascú de nosaltres ha focalitzat aquest anhel de descoberta en una parcel·la de la realitat, això no ens ha fet perdre l'interès per les altres. Bé, prou sabem que res no està deslligat de res, o dit d'una altra manera, que tot connecta amb tot. La segona característica compartida per tots aquells que, en algun moment del nostre periple vital, hem estat o bé escollits membres de l'Institut o bé elegits presidents d'una de les 28 societats científiques filials, és la lleialtat a la institució i al país, la qual es reflecteix en l'enfocament d'almenys una part de la recerca des de la perspectiva de la catalanística, entesa amb l'abast ampli que cal donar-li i que abraça la projecció de la mirada catalana damunt de tots els camps del saber. Endemés, ser membres del ple de l'Institut, que és també Acadèmia de la Llengua Catalana, ens fa a tots copartícips de la responsabilitat d'establir-ne la normativa. Vaig pensar, doncs, que el tema més adequat per a la lliçó d'avui és un que es vincula a aquella de les meues línies de recerca amb què tinc una implicació més íntima: l'estudi del català nord-occidental. Voldria explicar-vos com va néixer en mi la curiositat per comprendre el funcionament d'aquest sistema lingüístic i com vaig transformar-la en el motor de la meva dedicació a la recerca. Així mateix, m'agradaria transmetre-us que l'estudi d'aquest dialecte i la comprensió de les similituds i les diferències respecte dels altres és la manera que tinc d'estimar la meva llengua, la meva gent i el meu país, que és cada bocí de terra on es parla com parlo jo. I voldria plantejar-vos, en darrer terme, una reflexió sobre l'encaix dels trets nord-occidentals en l'estàndard difós a Catalunya, en el qual transcendeix ben poc el caràcter cada vegada més polimòrfic de la normativa que l'Institut promulgue d'ençà de la seva fundació el 1907 per al conjunt de territoris de parla catalana, l'elaboració de la qual cal agrair a la tasca esforçada i il·lusionada de membres de la nostra institució procedents d'arreu dels països catalans. Es podria pensar que la meva inclinació pels estudis dialectals es deu a l'entorn familiar en què vaig créixer. Breument, soc nada a Vilafranca del Penedès, en territori central, filla de pare vilafranquí i de mare arbequina. I és la parla d'Arbeca, una vila de les Garrigues, dins de l'àrea nord-occidental, la que vaig adquirir en el meu nucli familiar i la que he mantingut sempre. Per a mi, doncs, la consciència de les diferències dialectals a l'interior de la llengua és tan antiga com la meva pròpia consciència. Tanmateix, no vaig tenir una vocació primerenca de dialectòloga. Si vaig decidir-me a estudiar filologia catalana, va ser perquè m'agradava escriure. Vaig iniciar la llicenciatura a la Universitat de Barcelona, ben convençuda que l'orientaria a les matèries literàries. Certament aquestes em van entusiasmar. Les lingüístiques, però, encara em van captivar més, perquè hi vaig descobrir una nova manera d'escudrinyar la llengua gràcies a uns professors magnífics que tenien ciència i passió, si se'm permet de manllevar el binomi amb què Badia i Margarit va titular una de les seues obres. És així com em vaig trobar elaborant una tesi de dialectologia, circumstància que em va dur d'una manera natural cap a la gramàtica històrica. No podem explicar la variació de la llengua en el present si no resseguim el canvi lingüístic multisecular que ens hi ha conduït, ni podem comprendre per què un determinat estadi reïx a estabilitzar-se si no en descobrim la coherència sistèmica. Sincronia i diacronia es necessiten, i una àrea en què l'agermanament pot ser molt productiu és la de l'estudi dels canvis lingüístics en curs, inclosos els provocats pels processos d'estandardització. M'hi referiré més endavant. Abans, però, pretenc mostrar-vos com va néixer en mi la curiositat filològica. Les recerques en què m'he sentit més implicada són aquelles que m'han dut a resoldre algun dubte sobre la meva parla, sovint per apaivagar un neguit que em venia de molt enrere. Tant de bo el cas que he triat per a mostrar-vos us resulti prou il·lustratiu, o, com diria en el meu col·loquial, si es que era l'haja encertat. I és que l'exemple en qüestió té a veure amb l'adverbi desideratiu si es que era, emprat en parlars valencians i nord-occidentals, inclòs l'arbequí. Què és el que em va dur a indagar sobre aquesta peça del meu cabal lèxic? Doncs una anècdota familiar. Un dia que, tot sopant, vaig deixar anar un sisquere,
El pare va inquirir a mitja veu. D'on deu venir això del sisquere? La situació es va resoldre com sempre que sortia una qüestió lingüística a casa. Em vaig aixecar rebent de taula, vaig agafar el volum corresponent del Diccionari Català-Valencià-Balear d'Antoni Maria Alcobé i Francesc de Boja Moll, que presidia el menjador en un lloc d'honor, i vaig llegir-ne l'entrada. Sisquere, adverbi, castellanisme inadmissible usat vulgarment amb els significats del castellà siquiera. Allò va ser com si a la mare i a mi ens xafessin l'ull de poll. Vaig llegir-ne els exemples. Per no aturar-se sisquera, ni sisquera va tenir temps. La mare va concloure, aquest no és el nostre sisquere. Una intuïció completament encertada, perquè el nostre sisquere, a diferència dels que apareixen en els exemples adduïts, no és l'equivalent del castellà siquiera, que no té un ús desideratiu, sinó que correspon al tant de bo de la llengua estàndard. M'he adonat que, amb la recerca que vaig dur a terme molts anys després, en els diccionaris de la nostra tradició lexicogràfica, en els corpus textuals i en els atles lingüístics, el que pretenia era respondre a la pregunta del pare i corroborar aquella intuïció materna. Si us he de ser sincera, el que volia era demostrar que aquella forma lingüística tan nostra, tan lligada a l'expressió de les emocions més íntimes que tenim, que són els desitjos, no podies pas ser un castellanisme inadmissible. Deixeu-me esmentar aquí el meu mestre, el doctor Joan Beny. Quan li vaig demanar accés als materials, llavors inèdits, de l'Atles Lingüístic del Domini Català per a mirar si hi sortia la forma sisquere, li vaig explicar el que em ballava pel cap i recordo que em va dir amb dolçor i amb un mig somriure. Bé, bé, però vigila. Em va veure massa entusiasmada a voler trobar un origen intern a una forma lingüística que ell prou veia que havia de venir de fora. Afortunadament, jo havia rebut una formació metodològica prou sòlida per a saber que les hipòtesis de partida a vegades es confirmen, a vegades cal matisar-les i altres vegades convé descartar-les. No va ser ben bé aquest darrer el cas, perquè penso que vaig poder demostrar que el sisquere desideratiu no és una interferència del castellà, però vaig haver de concloure que tampoc no s'havia generat per un procés de gramaticalització intern a la llengua catalana, sinó que era l'aragonès el que en tenia la resposta. Certament, la recerca no em va dur on em pensava que em duria, però aquesta és una de les gràcies de la investigació, que et permet de transitar per vies ignotes i t'acaba descobrint paisatges que són més vells que els que t'havies imaginat, perquè són reals. Una part de la meva recerca, doncs, ha anat encaminada a respondre'm preguntes sobre denominacions i expressions concretes del meu parlar. L'aspecte que més m'ha ocupat, però, ha estat l'estudi morfològic, especialment de la flexió verbal. També en aquest cas hi ha una vivència darrere. Jo he estat tota la vida una parlant nord-occidental en territori central. En els primers anys d'escola vaig tenir una mestra a qui no li quedava clar l'encaix de la variació dialectal en l'estàndard, cosa comprensible en aquella època en què el català tot just es reincorporava de ple dret al sistema educatiu. Un dia que va caldre fer una lectura en veu alta a classe, la mestra me la va encarregar a mi i en acabat va dir als meus companys: «Fixeu-vos en la Maria del Mar, que llegiria molt bé si no fos que parle de Lleida». A mi em va faltar temps per explicar-ho a la mare, que exercia de mestra a la mateixa escola. Sé que hi va anar a parlar i que la va pentinar amb la clenxa al mig, si em permeteu de reproduir els mots amb què va sintetitzar-me la reunió. Coneixent-la, no en tinc cap dubte. Possiblement, aquest convenciment que tenia la mare de la bondat de la parla arbequina que m'havia transmès és un dels factors que explica que mai, ni de petita ni de gran, no m'hagi passat pel cap de renunciar-hi. Una de les fixacions que tenia la mestra en qüestió és que jo jugava amb avantatge en l'adquisició de l'ortografia. Torrai, que parles com s'escriu. Evidentment, es referia al fet que jo no confonia la A i la E àtones en una vocal neutra, circumstància que la duia a considerar que no tenia cap mèrit que fos capaç d'escriure amb A la vocal final de casa i amb E la de pare, entesos. No és pas cert, però, que en els parlars occidentals les As i les Es fonètiques es corresponguin sempre amb les As i les Es que ha fixat l'ortografia.
En la meva parla, per exemple, l'imperfet d'indicatiu té una distribució de les vocals A i E que només coincideix amb la forma ortogràfica en la meitat de les persones gramaticals. La primera del singular, cantava, la segona del singular, cantaves, i la tercera del plural, cantaven. En canvi, la tercera del singular, com en la major part de les parles nord-occidentals i valencianes septentrionals, per a mi té una E, cantave. I la primera i la segona del plural, una A, cantàvem, cantàveu, que és una realització que afecta, amb matisos fonètics, força comarques nord-occidentals. Aquesta discordança entre la meua parla i l'ortografia és a l'origen d'un dels records més lluminosos que tinc de la infantesa. Encara avui se'm fa viva la sensació de descoberta que es va apoderar de mi i l'alegria amb què la vaig viure. A vegades he pensat que la llavor del meu interès per la recerca va començar a germinar aquell dia, alimentada pel plaer que vaig experimentar en descobrir el desllorigador d'aquell aspecte que em neguitejava. M'apresso a dir que la meva descoberta infantil ho era només en termes personals, és clar, perquè la filologia feia temps que havia donat compte de l'alternança de A i E en síl·laba final àtona. Tanmateix, per a mi, va ser un goig adonar-me que la discordança entre el que pronunciava i el que havia d'escriure es podia salvar a través d'una norma senzillíssima. Havia de posar A quan la vocal es trobava en posició final absoluta i E si anava seguida d'una altra lletra. En aquell moment vaig pensar que la mestra m'hauria facilitat molt l'aprenentatge si m'hagués donat d'entrada una regla com aquesta. Ara penso que va ser una benedicció que no ho fes, perquè em va permetre d'arribar-hi per mi mateixa. Molts anys després, ja a la universitat, vaig descobrir que darrere d'aquesta regla, que és la que encapçala les normes ortogràfiques de l'Institut de 1913, hi ha una llei fonètica fonamental de la llengua catalana, el tancament de A llatina en E en posició final trabada, enfront del seu manteniment en posició final lliure. I aquí va renéixer el neguit. Si s'havia produït aquesta evolució regular, d'on sortien cante, cantave i cantaria amb E? I cantàvem, cantàveu i cantaríem, cantaríeu amb A? De la primera qüestió en vaig trobar una resposta en la bibliografia, però no em va convèncer. De la segona no en vaig trobar res. Tenia una bona motivació, doncs, per a posar a prova la meva creativitat. La clau per a comprendre com s'havia generat la distribució nord-occidental de les vocals A i E en les terminacions verbals àtones me la va donar el marc teòric de la morfologia natural, desenvolupada per Dressler, Meyerthaler, Urzel i Wheeler, els principis de la qual havien estat aplicats al català per aquest darrer autor i per Manuel Pérez Saldanya. També van ser fonamentals per a dur la recerca a bon port les facilitats d'accés a un nombre representatiu de dades de la llengua antiga mitjançant el despullament de corpus informatitzats com el SICA, que han revolucionat la manera de treballar en gramàtica històrica i n'han incrementat el grau de positivisme. Resseguint en textos medievals el sorgiment de la tercera persona amb E, s'evidencia que es va originar per a evitar la coincidència formal amb la primera. Aquest procés va dur a la reinterpretació del funcionament de les terminacions verbals, de manera que en nord-occidental la distribució de les vocals A i E va deixar de dependre del context fonètic, és a dir, de la naturalesa oberta o trabada de la síl·laba, i va passar a dependre del context morfològic, o sigui, de la persona gramatical. Així es va obrir la possibilitat d'una redistribució de les formes amb A i amb E a l'interior dels temps verbals, que va acabar conduint a la segona modificació sobre la qual m'interrogava. El factor més rellevant per explicar-la és que ja hi havia un paradigma amb dues marques temporals distribuïdes segons les persones gramaticals i no pel context fonètic, i per tant existia un patró exportable a altres temps. El paradigma que al·ludeixo és el del futur, que conté una diferència rellevant entre el català oriental i l'occidental. En el primer, cantaré, amb E tancada, s'oposa a cantarem, cantareu, amb E oberta, o a cantarem, cantareu, amb neutra tònica en els parlars baleàrics que la conserven. En el segon, el timbre de les tres es coincideix, habitualment en la realització tancada, cantaré, cantarem, cantareu, tot i que en arbequí conflueixen en l'oberta, cantaré, cantarem, cantareu. La diferència en el timbre de les es la va explicar Fabra el 1906,
any de celebració del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Des del punt de vista morfològic, la divergència esmentada proporciona al català occidental un patró de distribució de les marques temporals basat en l'existència de dues formes bàsiques que estructuren el paradigma cantaré i cantarà, les úniques sense marca final de persona. Aquestes determinen per implicació com són les altres. La primera del singular, cantaré, indica com han de ser la primera i segona del plural, cantarem, cantareu, mentre que la tercera del singular, cantarà, dona la segona del singular i la tercera del plural, cantaràs, cantaran. Arribats aquí, l'explicació de les formes nord-occidentals, cantàvem, cantàveu i cantaríem, cantaríeu, en va, es fa evident, resulten de l'expansió del patró del futur, segons el qual la primera persona del singular determina la primera i la segona del plural. El meu interès pel nord-occidental, però, no ha estat estrictament lingüístic, sinó que també m'han mogut a reflexió els usos dels qui el parlen. Recordo la perplexitat amb què vaig descobrir que la mare, que sempre es mostrava tan orgullosa de la seva parla arbequina, n'havia desterrat selectivament algunes característiques. Vaig fer-me'n conscient a través de les visites espaiades dels parents d'Arbeca. Un dia, quan jugava amb un dels meus cosins, que era molt més gran que jo i m'havia de servar, vaig fer una tastarrada i vaig esclafir en plors. Encara avui sento com em demana: «No ploros, que ta mare mos matarà!». Aquell «no ploros» em va deixar una marca més profunda que el trau que m'havia fet al cap. A la mare no li havia sentit a dir mai res de semblant. Quan els cosins ja tornaven a ser fora, i jo ja portava un bon pegat a la ferida, no vaig poder estar-me de preguntar a la mare per aquell ploros. «Sí, Arbeca, ho solen dir així», va ser tot el que en vaig treure. Vaig insistir-hi. Si era una forma arbequina, per què ella no la deia? La resposta no podia ser ni més breu ni més clara. «No fa senyoreta Messalles». Senyoreta Messalles és com anomenaven la mare pel fet de ser mestra, i el ploros no feia per ella. Els parlants fem judicis de valor sobre les formes lingüístiques, les quals es carreguen de connotacions positives o negatives que juguen a favor o en contra de la seva vitalitat. Així es construeix una norma social sobre el bon ús de la llengua que necessàriament ha de ser tinguda en compte en l'elaboració de la normativa. El tema dels judicis dels parlants presenta en l'actualitat una derivada molt rellevant per al català, parlat en un espai sense fronteres exteriors que l'encloguin, però amb fronteres interiors que determinen l'existència de focus de difusió de models de llengua parcialment divergents. Llavors, les percepcions dels parlants sobre una mateixa forma lingüística poden diferir de territori en territori en funció del model d'estàndard que hi imperi. El contrast entre alguns usos valencians i nord-occidentals ho fa evident. Ho exemplificaré a través de l'increment dels verbs incoatius, que per a tot el català occidental conté la vocal i. Ara bé, la percepció que els valencians i els nord-occidentals tenim d'una forma com servix és la mateixa? Difícilment ho pot ser si considerem la presència evident d'incoatius amb vi en l'estàndard difós al País Valencià, que valida i dona prestigi a la forma emprada en el col·loquial, enfront de la seva absència en l'estàndard difós al Principat, que a ulls dels parlants nord-occidentals situa les formes amb vi fora de la norma culta. També en aquest cas recorreré a una vivència per a il·lustrar-ho. D'aquesta, però, com que només en vaig ser espectadora, encelaré els noms dels protagonistes. Va ser en la defensa de la tesi d'una companya de doctorat ponentina. Acabada la presentació de la doctoranda, es va obrir el torn del tribunal i un dels membres, que era valencià i exercia en una universitat valenciana, va expressar amb un punt de disgust la sorpresa que li havia provocat que la doctoranda no hagués utilitzat els incoatius amb vi. La resposta de l'al·ludida, un xic desconcertada davant d'aquesta objecció, va ser que, per a ella, les formes incoatives amb vi eren naturals en la llengua col·loquial, però no en concebia l'ús en un entorn formal com la defensa d'una tesi. Hi ha formes compartides per tot el bloc occidental
que generen percepcions diferents al sud i al nord, pel fet que els valencians les troben tant en la llengua col·loquial com en els usos estandarditzats, mentre que els nord-occidentals hi convivim en l'entorn familiar, però les veiem desaparèixer en la llengua emprada en l'ensenyament, els mitjans de comunicació i l'acció institucional, talment com si topessin amb un sostre de vidre, si se'n permet d'estendre als usos lingüístics aquesta metàfora que ha fet fortuna en altres àmbits. Això ens pot ajudar a entendre fets com que la cançó «Soc de l'Oest», del compositor del Picat, David Esterri, es refereixi als ponentins com a homes que s'aferren a les seves tradicions, malgrat que les formes tradicionals del territori, plenament normatives, són hòmens i seues. L'anècdota no és banal. Aquesta cançó ha estat considerada l'himne de les Terres de Ponent, on ha assolit una gran popularitat i el reconeixement institucional que suposa que se'n fes la presentació del videoclip oficial a l'Institut d'Estudis Ilerdencs. No se m'acut un context més adequat perquè un nord-occidental empri hòmens i seues que una cançó que reivindica la identitat ponentina. I se'm fa difícil d'imaginar una situació paral·lela en què un compositor que cantés la pròpia valencianitat fes una tria lingüística en què prioritzés homes i seves. Que a Catalunya es difongui un estàndard en què les formes normatives nord-occidentals tenen poca cabuda produeix canvis en la parla corrent, en la qual les formes prestigiades tendeixen a filtrar-se amb la contrapartida del retrocés dels trets tradicionals. Ramon Sistac ja s'hi va referir als anys 90 i jo mateixa vaig analitzar-ho a la tesi dins un corrent d'estudi historiat recentment per Albert Turull. La base de la meva recerca doctoral va ser un seguit d'enquestes enregistrades sobre el terreny. Per a mi, aquelles eixides filològiques van suposar un enfilall de descobertes, de les quals deixava constància en els dietaris del treball de camp que redactava cada vespre. Algunes de les troballes eren íntimes, circumstància que no les convertia als meus ulls en menys valuoses. Permeteu-me que n'esmenti una. Quan vaig començar a recórrer els territoris nord-occidentals, em va impressionar fins a quin punt la similitud entre la parla de la gent que hi anava coneixent i la meva pròpia parla em generava un sentiment de connexió que me'ls feia estranyament propers. Aquesta complicitat va arribar al punt culminant a les Garrigues. En el primer establiment de les Borges Blanques en què vaig entrar a la recerca d'informants, l'amo, després d'atendre'm amablement, em va acomiadar dient-me «Adeu, castissa!», amb un vocatiu que només havia sentit de llavis de la mare. «Soc a casa», vaig pensar mentre tot allò somreia. Josep Maria Nadal, en la lliçó inaugural del curs 2012-2013, va desenvolupar la idea que existeix una relació profunda entre les llengües i els sentiments, fins al punt que el contingut emocional sembla formar part de la pròpia essència de les llengües. És ben veritat, també, si baixem al terreny dels dialectes, que en són les concrecions més arrelades al terreny. Les emocions que desperten les llengües, els dialectes i certes formes lingüístiques que es perceben com a marcadors de pertinença grupal expliquen per què els sentiments condicionen els usos lingüístics. És una de les primeres constatacions a què em va dur l'anàlisi dels meus enregistraments. Aquells informants que, en les respostes al qüestionari, havien proporcionat un nombre més elevat de formes típicament nord-occidentals, eren els mateixos que, en les entrevistes guiades, es referien al procés de canvi d'aquest dialecte com un fenomen negatiu, conceptualitzat o bé en termes de pèrdua d'un patrimoni valuós o bé en termes de corrupció del llegat dels avantpassats. Les innovacions provocades per la pressió de l'estàndard eren tractades per aquests informants a partir de la metàfora del contagi d'una malaltia, amb el recurs a verbs com «apegar», que amb el significat de «encomanar» és característic del bloc occidental. «A vegades se mos apegue paraules que les cins a les notícies», es lamentava un dels informants de Coll de Nargó, que era un dels que mantenia més fermament la parla tradicional d'aquest poble de l'Alt Urgell.
no es pot negligir el contrapès que les emocions poden suposar per al procés d'orientalització del nord-occidental parlat a Catalunya, especialment si ens fixem en el comportament dels parlants de les àrees ribagorçana, pallaresa i tortosina, els quals solen mostrar una major militància a favor de la conservació de les formes característiques de la parla pròpia. És probable que aquest capteniment es degui a l'existència d'uns trets subdialectals que els individualitzen dins del conjunt nord-occidental, fet que incrementi en ells la consciència de disposar d'una personalitat lingüística específica a la qual alguns parlants atorguen un gran valor. Si busquem recés de les formes tradicionals del nord-occidental, però, cap on hem de girar els ulls és a la franja de Ponent. Una altra de les constatacions a què em va dur el treball de camp va ser la diferència en el comportament lingüístic entre els informants de Catalunya i els de l'Aragó catalanòfon. Vaig percebre la fractura geolectal provocada per les polítiques lingüístiques oposades a banda i banda de la frontera administrativa, gairebé com una falla que s'anés obrint sota els meus peus. D'entrada, els materials que recollia a la franja em semblaven una delícia. Aquí sí que parlen nord-occidental de debò, em deia. En canvi, així que traspassava la frontera autonòmica, tenia una sensació prou diferent. La distància entre la parla dels vells i la dels jovens es disparava. Les formes flexives de tipus oriental traspuaven per aquí i per allà i s'incrementava la inseguretat dels informants, com es feia evident per la freqüència amb què donaven formes alternatives o bé rectificaven les que ja havien proporcionat. La transformació lingüística que provocava en el nord-occidental de Catalunya l'influx de l'estàndard que s'hi difonia era ben clara. Tanmateix, el disgust que aquesta situació havia infligit en el meu esperit de dialectòloga es va dissipar en adonar-me que no em podia alegrar gaire del manteniment dels trets dialectals a l'Aragó catalanòfon si aquest es devia al fet que els àmbits propis de la llengua estàndard no els ocupava la nostra varietat comuna supradialectal, sinó l'estàndard d'una llengua forana. Hi ha d'haver percebut que jo m'estimo molt el meu parlar i el dialecte en què s'inscriu. Ara bé, si hi ha res que estimi per sobre del català nord-occidental, això és, sens dubte, el català. Ras i curt, sense qualificatius, o bé amb tots els que hi puguin anar darrere. El meu interès de recerca, encara que hagi nascut de la curiositat per la meua parla arbequina i s'hagi projectat en l'estudi del dialecte nord-occidental, és un interès que abraça el català en la seva integritat. Deia al principi de la meua intervenció que res no està deslligat de res. Els canvis en curs en el nord-occidental tenen derivades que s'expandeixen pel nostre domini lingüístic, com les onades concèntriques que forma en la superfície d'un llac la pedra que hi ha estat llançada. Una llengua que canvia és una llengua viva. Si les transformacions que s'hi produeixen es mantenen dins de la lògica del sistema, no cal considerar-les ni bones ni dolentes, sinó simplement naturals. No hem de caure, però, en la ingenuïtat de pensar que els processos naturals, pel fet de ser-ho, resulten innocus. En si mateixa, l'orientalització del nord-occidental de Catalunya no és negativa, però no podem obviar que té com a contrapartida l'increment de la distància respecte de la resta de varietats occidentals, tant les de l'Aragó catalanòfon com les del País Valencià. I en aquest fet sí que podem entreveure-hi alguns perills. A la franja, el català hi subsisteix en una situació de subordinació lingüística, mancat d'oficialitat, privat de ser la llengua vehicular de l'ensenyament, apartat dels usos formals i prestigiosos. En aquest entorn advers, que el nord-occidental de Catalunya s'allunyi del d'Aragó, pot diluir-hi el sentiment de pertinença a una comunitat lingüística molt més àmplia, dotada d'una varietat estàndard que també és la seua i que és apta per a tota la complexitat de funcions que ha de cobrir la llengua en les societats actuals. En el cas del País Valencià, que es debiliti el caràcter del nord-occidental com a baula d'enllaç, com a dialecte que fa suau la transició entre el valencià fermament conservador i el central fortament innovador, pot donar ales a certs sectors, minoritaris però virulents, que no han de menester gaire agafadors per a qüestionar la unitat de la llengua.
Mai la fragmentació no ha fet més fort cap col·lectiu. Tenim un domini lingüístic repartit entre 4 estats i dins de l'estat espanyol entre 5 autonomies. El català nord-occidental traspassa algunes d'aquestes fronteres, ja siguin estatals com l'andorrana o autonòmiques com l'aragonesa i la valenciana. No oblidem que el tortosí, el subdialecte nord-occidental de transició al valencià, s'estén a banda i banda del riu de la Sénia, raó per la qual Miquel Àngel Pradill el considera el garant més irrefutable de la unitat de la llengua. Vetllar per la preservació dels trets nord-occidentals prestigiosos, especialment la d'aquells que depassen límits administratius i teixeixen llaços transfronterers, alhora que complicitats, és també una bona manera de tenir cura de la salut de la llengua en el seu conjunt. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, il·lustríssima senyora Mar Massanell. Moltíssimes gràcies. I ara, tot seguit, la molt honorable presidenta del Govern de les Illes Balears, la senyora Francina Armengol, farà la cloenda de l'acte acadèmic. Presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, estimada Teresa Cabré, responsable de la delegació de l'IEC a Palma, l'Emirat Damià Pons, membres de l'equip de govern, autoritats, amigues i amics, molt bones tardes. Vull expressar el meu agraïment profund a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me convidat a participar de l'obertura del curs 2022-23 i tenir l'oportunitat de reflexionar amb vosaltres sobre la nostra llengua i sobre la importància clau d'una entitat com l'IEC. Clau per continuar avançant en la normalització del català, en l'estudi del seu ús sociolingüístic, en la protecció de la llengua davant qui en vol fer un ús com a arma política o de qui l'ataca i la vol convertir en element de confrontació, en l'adaptació a un temps que reclamen una acadèmia moderna, àgil i oberta. Les Illes Balears tenen molt a dir en aquesta tasca, com ja han tingut històricament un paper important en l'aportació científica en l'àmbit lingüístic. M'estic referint a figures com la d'Antoni Maria Alcover, que va ser fundador de la secció filològica de l'IEC, que ara presideix un altre mallorquí com Nicolau Dols. I m'estic referint també a Francesc de Borja Moll. Alcover i Moll són dos grans noms que han donat a les Illes Balears i que a través del diccionari Alcover-Moll feren una aportació cabdal pel coneixement de la riquesa lingüística del català a tots els territoris de parla catalana. Aportacions que s'iniciaren, vull recordar, abans fins i tot de la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i que continuaren en deixebles d'enorme talla com Aina Moll i que avui en dia encara llancen un missatge important per tots nosaltres. Les llengües són diverses i les diferents varietats dialectals són una font de riquesa que cal protegir, respectar i, sobretot, fer servir. Crec que és fonamental reconèixer les aportacions que s'han fet a la llengua catalana des de les Illes Balears, en les figures que esmentava, però també en moltes altres, estudiosos absolutament conscients del valor incalculable d'una llengua diversa, com Joan Banyiclà, dialectòleg mallorquí i autor dels Parlars Catalans, o Joan Miralles, que fa dècades que amb el seu arxiu d'història oral i la seva tasca recollint testimonis de Mallorca, registra els avanços i els retrocessos de la nostra llengua. I me permetin que tingui un reconeixement especial als dos grans intel·lectuals i grans col·laboradors de l'IEC que han perdut recentment, Francesc López Casanovas i l'irrepetible Pare Massot. Sovint, des de territoris com el que jo represent, s'entén millor aquesta amplitud de la llengua de la que els parlava, i és per aquest motiu que hem de treballar per conèixer-nos més i millor. I precisament per això,
elements com el diccionari i el Cobemoi, una eina fonamental per veure l'abast de la riquesa de la nostra llengua, continuen sent no només útils, sinó capdals per millorar el coneixement que tenim els parlants del català sobre les diferents parts del territori en l'àmbit dialectal. És per això que és molt important l'acord entre l'IEC i l'Institució Francesc de Borja Moll per continuar donant difusió al diccionari en benefici de la ciutadania i dels investigadors i investigadores de la llengua catalana. El Covell Moll iniciaren una tasca que ha de ser encara més reconeguda i que ha de seguir aportant mans per continuar enriquint aquesta joia de la nostra cultura. Però els diferents territoris de parla catalana hem d'anar més enllà pel que fa a la col·laboració i l'entesa en matèria lingüística. Mirar lluny, conèixer-nos més i millor, abandonar punts de vista que vegin la diversitat com a folklore i abraçar la riquesa de la nostra llengua mirant-nos de tu a tu. Evitar que la realitat de les varietats dialectals es converteixi en excusa per alimentar discursos i debats segregacionistes i fer de les modalitats del català el nostre tresor més preuat. Ho hem de fer recordant les nostres arrels, allò que l'enyorada Maria Antònia Oliver definia com alguna cosa fonda i tenaç, adherida a tu i que t'aferra molt més a la terra. Hem de tenir en compte d'on venim, sí, però sobretot hem de tenir en compte la visió de futur, perquè les llengües, per estar vives, han d'evolucionar al ritme que ho fan els seus parlants i no han de perdre mai la seva funció, la d'instrument a favor de l'expressió de la realitat, la de pinzell per descriure el món, la d'eina per estructurar el nostre pensament, el d'ahir, el d'avui i el de demà. I per això, iniciatives com el projecte AINA, que té com a objectiu que la tecnologia entengui i parli català a través de la intel·ligència artificial, són tan importants i, en aquest cas, tan simbòliques. Un símbol de la col·laboració entre governs de diferents territoris, de mirada llarga, de com han de fer que la llengua pròpia sigui pròpia també de la tecnologia, la ciència i la innovació, i sobretot un símbol pel que fa a la importància de les veus. Crida, crida, quan hauràs cridat una bona estona, ja no et recordaràs per què cridaves i cridaràs només per anar-te sentint la veu. Aquestes paraules de Mercè Rodoreda ens duen precisament a aquesta necessitat d'empoderar-nos, d'escoltar-nos, de continuar normalitzant-nos i, sobretot, de continuar trobant la bellesa en la nostra veu, en la nostra parla. I quin millor exemple hi ha d'això que les veus de grans artistes com Maria Dalmà Bonet i Joan Manuel Serrat, a qui recentment la Universitat de Barcelona ha anunciat que investirà doctors honoris causa per les seves aportacions a la cultura. I afegesc jo per representar tan clarament la natural complicitat entre territoris que comparteixen llengua, cultura i història com som les Illes Balears i Catalunya. Aprofitem els seus exemples per fer sentir la nostra veu, per parlar, xerrar, ratllar en la nostra llengua, a casa, a l'escola, als espais d'oci i de lleure, a la feina. Usem-la, també per fer que les persones nouvingudes se la facin seva, perquè les llengües són un element cohesionador més enllà de la vertebració de les societats, i vivim moments que ens demanen estar més units que mai. En un passat no tan llunyà, les Illes Balears vam haver de fer front a una amenaça directa a l'ús del català. Un retrocés que posava en perill dècades de consens i d'èxits de la nostra política lingüística. I vàrem respondre. Ho fèrem col·lectivament, en la manifestació més massiva que ha viscut la nostra comunitat autònoma, i amb una organització exemplar dels nostres docents, però també amb la solidaritat del conjunt de la societat. Ens plantàrem davant un govern que menyspreava una senya de la nostra identitat i que va aconseguir tot el contrari. Ara podem dir amb orgull que les Illes Balears han restablert la pau social al voltant de la llengua, però enlloc està escrit que tot allò que ens ha costat tant d'esforç construir
no es pugui destruir en el futur. Som conscients que queda molt de camí per recórrer, que hem de treballar per fer que les persones nouvingudes es facin propi al català. En una societat com la de les Illes Balears, amb una població que s'ha incrementat un 50% només aquest segle i que creix any rere any, l'ampliació de la comunitat lingüística és importantíssima per la cohesió social. Igual que sabem també que aquesta cohesió requereix un esforç col·lectiu com a societat i que per fomentar l'ús i l'estima a la llengua pròpia és imprescindible que les institucions hi aportin, totes les institucions. També l'Estat espanyol, que ha d'assumir el català com a llengua pròpia i contribuir a la seva difusió i protecció. Per la nostra part, des del Govern de les Illes Balears ens comprometem a col·laborar amb l'Institut d'Estudis Catalans a través de totes les vies per contribuir institucionalment al manteniment de l'IEC i a l'incalculable valor de la tasca que fa. No som un poble nascut del no-res, ni fruit de cap improvisació. Va deixar escrit un literat imprescindible com Damià Huguet, amic d'Anna Maria Dalmà Bonet, d'en Damià Pons, poc conegut al Principat i tristament crec que poc reconegut a la seva pròpia terra. Un home que ens va deixar massa prest i que, malgrat això, va deixar una forta petjada també en l'àmbit lingüístic. Afirmava en Damià que no som un poble nascut del no-res, que tenim unes fites històriques que ens atorguen una personalitat indiscutible i reconeixia, és clar, el pes de la nostra llengua en la configuració d'aquesta identitat. Pens, deia en Damià, que aquest jovent que avui aprèn català i en català a l'escola desconeix en gran part la feina i l'esforç que va fer molta gent amb escassos recursos econòmics i gairebé clandestinament per normalitzar l'ús de la nostra llengua en uns anys molt difícils. I acabava el seu escrit defensant que cal continuar treballant obertament, sincerament i amb tenacitat perquè les portes del futur encara són obertes. Un magnífic consell. Gràcies una vegada més per convidar-me a participar en l'obertura del curs 2022-2023, per reconèixer el paper de les Illes Balears, dels seus parlants i dels seus estudiosos de la llengua en la protecció, renovació i divulgació del català. Per mi ha estat un plaer enorme. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, molt honorable senyora Francina Armengol, per les seves paraules.